valor. Yo también seré muy breu. En primer lloc, jo voldria donar les gràcies a tots els lectors, directores, nois i noies, en nom del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, aquest clic que té esperit crític, democràtic. I això vol dir ser persona. Som persones democràtiques, persones compromeses, intel·ligents i creatives. El Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil creiem que vosaltres, els nens i nenes, sou una força que mou el món. Però a aquesta força li fa falta les històries dels escriptors per aprendre a somiar i va fer coses. Moltes gràcies, noies i noies. Fem i que ens tornem a trobar dins aquest magnífic espai per celebrar la cinquena edició del Premi de Catalunya. Gràcies a tots per l'entusiasme i la participació. També als vostres mestres, bibliotecaris, tutors, tercer cursuts, a insistir a donar-vos l'oportunitat de participar en activitats com l'acte de llegir, és el que passa als e-mails. Hem vist que del príncep de Tombolins, penseu que és no és només el príncep, és el rei de Tombolins, perquè se les empesca totes per malmetre l'altre, sembrant la confiança entre les seves parts. I ja ho heu pensat, per què? Per arribar on? Què entreu? Que un tractament del circ des del punt de vista de la poesia, perquè sempre és un espectacle que s'associa amb el divertiment i l'alegria, us ha quedat l'atenció per la visió reposada i somiadora que ofereix i per la introducció de nous punts de vista. Àlex Monté, Judit Vivantes, thank you.